entenc més el dietari com reflexions, no? Reflexions personals, però també em sembla que una idea de conjunt, per mi en aquest moment és molt difícil de tenir-la. Veig més les peces, trossets de coses que són significatives, i aquestes coses són les que vull recollir. De vegades em dic que són fragments, que són engrunes, i que això t'ha de permetre de reconstruir l'estat d'ànim, la vida, la manera de ser d'una persona. De fet, aquí hi ha molts textos que són literaris perquè es refereixen a lectures, a vocabulari, al lèxic, a coses que llegeixo. Per tant, ja es veu de seguida que és un home, que és un lletraferit, que no és el carnisser de la plaça ni un transportista, que posarien altres coses segurament igualment interessants. I em sembla que un dietari pot ser una mica això mateix. Recollir petits fragments, no hi ha mai un tot sencer, un tot estructurat, però a partir d'aquests fragments el lector, cada lector, construeix una imatge de l'autor, o de la vida de l'autor, o d'allò que li està donant.